Bueno, es fa la mateixa que amb un CAP, de fet som metges de família, i després a més tenim les urgències que es fan aquí internament. És molt fàcil fer el seguiment aquí dintre, primer perquè elles ja volen. Quan estan aquí, aquesta relació que és tan estreta, perquè són poquets i elles també, ja fa que facin tot el que tu els demanes. Però aquí la relació és més estreta que no pas al carrer, les veus tots els dies pels passillos, les veus al pati, venen a les consultes, t'expliquen molt la seva vida personal, saps la família que tenen, saps si tenen fills, tot això t'ho expliquen, no? I llavors tens una relació molt propera, molt, molt. Mai he sentit la sensació de perill per les pacients o internes, com li vulguem dir, no? Els sanitaris som sempre persones que estem per ajudar-les. Al principi, quan vaig venir aquí a treballar a la presó, sí que és cert que m'anava amb tota l'angoixa i tota la cosa de coses personals. La seva narració de les seves vides, no? Que pensava, ostres, quina pena, quina vida tenen, no han tingut molta sort. Ara sí que, aviam, te poden afectar, però no t'emportes a casa.